Hem après a ser lliures quan més oprimits ens volien, a saber-nos feliços quan més dolor ens infringien, a vèncer el temps amb més temps i a dir-nos vine, que anirem sempre endavant. Que quan miris enrere, ben lluny del ventre opac del dinosaure tètric que t'emmordassa els somnis, i siguis finalment allà on tu vulguis ser, allà on mereixes viure, t'arribi una postal redactada a 1000 mans que et dibuixi un país mirall d'aquell que anheles. Gent vinguda d'arreu entaulada a la plaça d'un poble qualsevol que no li cal bandera. Gent muntant-se la festa de ser i ser viva i ser lliure. I que cantin cançons i recitin uns versos, que comparteixin plats i joia de menjar, que no hi falti ben res, que no hi falti ningú, que s'abracin, que riguin, que es besin petons grossos, que els gots gairebé bessin corulls del vi dels pobres, que brindin vehements per objectius banals, que s'expliquin històries amb un final feliç, que una xarxa d'estima faci a tothom amat, i que en lletra menuda sorgeixi la consigna que de fa temps proclames com un murmuri savi que ens val ara i abans els que et volem aquí. Sempre, sempre endavant. Sempre, sempre endavant. Sempre, sempre endavant.